Soy Cristina Ruiz y el puesto es charcutería. Duguem de tot, des de lo primer bàsic hasta coses més selectes. Pernils, tenim pernils de jabugo, ibèrics, que són nostres, tenim el secadero allí, i pernils blancs, que són de Teruel, que també tenim el secadero allí. «26 anys. Seguir seguint del mateix, de Mujerre, des d'ell. Entri en ell i estic en ell. Tens que estar tot el dia, és que passem així mitja vida junts. Així s'eduquem, és una gran família. S'eduquem molt bé, de moment s'eduquem molt bé.